Els gallecs Igloo fan un pas endavant en l'exposició del seu estil particular. El tercer àlbum de la banda, La transició de fase, es presenta una forma més humana de construir les melodies, a cavall entre el rock melòdic i l'indie alternatiu. Ara presenten el videoclip de la que possiblement és la seva cançó més escoltada, Sin Mentiras, en el qual podem gaudir d'una posada en escena senzilla però contundent. Limito al silencio cada vez que me preguntan por ti. Yo que inventaba las historias más ridículas, yo que construía laberintos con nombres que no existen. Ahora no sé y me quedo quieto, ausente y mudo, como antes y me callo.